fa, com obrim les portes a les famílies i als nens cap a les 9, entrem molt paulatinament, molt tranquil·lament, les famílies poden acompanyar els nens fins a la sala de l'arribada. El primer que fem és passar a una sala que està contínua on disposem d'un munt de jocs, la majoria d'ells en catifa, que és un espai molt acollidor, on ens agrada que comencem el dia acompanyant aquest moviment natural que tenen els nens, sobretot a aquesta edat. I una vegada hi som tots, ens trobem una altra vegada ja d'una forma més atenta, com si diguéssim, per veure quines són les diferents rutines que l'escola disposen a partir d'aquest període. El menjador sempre està obert perquè qualsevol infant que tingui gana pugui anar i menjar, però a les 12:30 s'ofereix el dinar. Preparen primerament d'una forma conjunta les diferents seccions de taula. Llavors sí, d'una forma autònoma va, individual, agafa el seu plat, el seu got, els diferents estris, perquè ja sap què necessitarà per anar a dinar, doncs ha vist el menjar i es disposa a dinar. Els nens a escola serveixen, i es serveixen d'una forma individual i no és l'adult que ho fa, perquè jo no puc saber com a adult quina ganes tindràs avui tu. Dependrà molt de la teva activitat al dia, dependrà com avui te sentis, i això només ho pots saber tu. Però un ambient com el que oferim a l'escola, la veritat és que tenim nens de P3 fins al final de l'escolaritat que es gestionen, disfruten del menjar, gaudeixen, i així t'ho diuen. Creanova es un colegio que no está organizado en aulas por curso y los alumnos están en su aula salvo el tiempo del recreo, que podría ser media hora, sino que está organizado por ambientes temáticos, digamos, ambientes preparados para trabajar diferentes propuestas y son los alumnos los que se desplazan. Desde los más pequeños, que encuentran zonas como de juego simbólico, de trabajo de precálculo, prelectoescritura, de plástica, espacios exteriores también para todo el desarrollo motriz, espacio de ciencias,